Bé, els dos llibres que han tingut més reconeixement són, com us deia, aquest de La maleta, que és un llibre amb una estructura curiosa perquè és un text molt breu i va il·lustrat, tot i que és per adolescents i adults, però hi ha una il·lustració així tipus més periodística. La il·lustradora, la Maria Argueta, és una persona que il·lustra a premsa, al New York Times i altres diaris, i explica el llibre, és una mica una reflexió sobre les migracions, i explica com una maleta que un senyor del Pirineu fa el 1800 i pico, passa de mà en mà a través de diferents famílies i persones al llarg de tot el segle XX. I és un llibre que serveix molt per instituts i clubs de lectura, que va sortir el 2018, va guanyar el Premi Crítica Serra d'Or, que és un premi amb bastant prestigi a Catalunya. Després també va ser reconegut al sud de França, s'ha traduït a l'italià, va guanyar el Premi Òscar dels llibres de Roma i encara ara es treballa molt amb aquest llibre a clubs de lectura i escoles. L'altre llibre, l'última novel·la que he tret és aquest, de Beth i la senyora Smith. És una novel·la per infants, d'estil 8, 9, 10 anys. És una novel·la amb molt sentit de l'humor, divertida, i que ara mateix acaba de guanyar el Premi Atrapallibres, que és un premi que fa molta il·lusió als autors perquè el jurat són els nens i nenes de Catalunya i participen més de 16.000 criatures en aquest premi.